Diguéssim, les caques dels animals, tal com surten del cul de l'animal, fan de molt mal aprofitar per les plantes. Per tant, hem de fer un procés molt important que es diu compostatge. Com es fa? Molt important. Primer, ha de ser un procés amb oxigen. Per donar oxigen, doncs remena, nena. Amb aquest instrument anem remenant els fems perquè s'oxigeni, d'acord? Veurem que hi ha diferents etapes. L'etapa inicial, les bactèries. I veureu que al cap de 2 o 3 dies d'haver dipositat els fems arriba a una temperatura enorme. Arriba a 70 graus. És una activitat microbiana frenètica que el que fa és una cosa que ens interessa molt. Esterilitza els fems. Etapa 2. Entren a treballar els fongs. Podeu veure que apareixerà un tel blanc un cop de temperatura baixa. Intervenen els fongs que acaben de menjar-se tota la matèria orgànica i de processar-ho. I finalment, a la tercera etapa, apareixeran els cucs de terra i altres invertebrats que ja són visibles a ull nu, que acabaran de menjar-se els trossets que queden. Un cop haguem passat això, agafem els fems. Si fan olor podrit, vol dir que ho hem fet malament. Si segueixen fent olor a caca, vol dir que no s'ha acabat. Per saber que s'ha completat el procés, fan aquella olor meravellosa a terra. És com si estiguéssiu al bosc. En el composter, com que crida molts insectes, hi ha un petit dragonet que estava robant-se insectes que es mengen la matèria orgànica. Reduïm residus, treballem per la natura i conservem el medi ambient. Ara, petito, a dinar! I si voleu ajudar la natura, els petits gestos són poderosos. Remena, nena.